Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui parlarem de calçots. I parlarem de calçots que surten de les Cinc-Sénies per anar-se'n cap als Països Baixos. I parlarem de calçots amb una persona que és la que va tenir la idea, la pensada, de fer aquesta operació, exportar això de les calçotades als Països Baixos. Amb molt d'èxit, sense pretendre-ho, sense imaginar-se que seria així. Fins al punt que fins i tot ha esdevingut una important activitat empresarial de la persona que avui ens acompanya, en Julià Delos. Molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. Julià Delos, mataroní, que un bon dia se'n va anar cap als Països Baixos, a Eindhoven, per tal de fer el doctorat, no? Ens explicava abans de començar aquesta entrevista i allà s'ha quedat, eh? I va anar el 2011. Explica'ns una mica com neix. Després explicarem tot això dels calçots. Puc explicar una miqueta. Jo sóc un mataroní, sempre apassionat de la ciència. Mon pare era electrònic, jo vaig estudiar electrònica, vaig aprofitar aquesta carrera per veure món, vaig estudiar, fer un Erasmus a França, doncs vaig fer un màster, vaig poder anar als Estats Units, vaig viure un any allà, i vaig tornar a Catalunya, a Valls, vaig estar treballant, desenvolupant electrònica pel cotxe elèctric. I quan vivia a Valls em va sortir l'oportunitat, a través d'un professor de la universitat, em va dir, mira, pots anar a fer un doctorat del que tu volies fer, que és electrònica de potència i microelectrònica. O sigui, resumint, els carregadors que tenim al mòbil per fer-los el més petit possibles. I me'n vaig anar, vaig agafar tots els trastos i vam anar cap a Eindhoven. Cap a Eindhoven. A treballar per la Philips. A treballar per la Philips? Sí. El doctorat el vas fer? Sí, sí, el doctorat el vaig fer. Sí, el vas fer. I a treballar per la Philips? Segueixes treballant per la Philips? No. El doctorat, o sigui, la meva posició era una posició per fer un doctorat. Era una posició de 4 anys i mig i la recerca era basada per miniaturitzar els convertidors de potència que porten les llums LED. I, bueno, en aquest camí vaig descobrir una mica la passió per l'emprenedoria, perquè el fet de treballar per una empresa tecnològica, sí que fas molta ciència, però trobava que tot el treball que feia no arribava a poder la gent. Llavors vaig descobrir la meva passió a l'emprenedoria. D'emprenedoria, que té a veure amb l'enginyeria, amb l'electrònica, o directament amb els calçots, ja? Emprenedoria té a veure amb portar... En general, una empresa es forma per dues coses. O resols una necessitat o soluciones un problema. Així de base. Llavors, les idees, el que me'n vaig adonar, que les idees no són idees fins que no les executes, i executar-les és crear una empresa. Llavors, emprenedoria en termes general. El que sí que vaig veure en aquest procés, i després podria anar en detalls, és que el calçot és un producte que ven, és un producte que ha crescut molt a Catalunya, que ha donat un desenvolupament econòmic a la regió de Valls increïble, i que perquè no l'extenem més enllà. I a part hi ha senyals de que hi ha altres productors fora d'aquí que estan intentant copiar-nos. Sí? Ah, sí? Va, a Holanda, jo el 2019-2020, hi ha un productor holandès que em va contactar i està produint calçots allà. No és el mateix producte d'aquí. Vaig treballar amb ell, és un producte difícil perquè té la temporada molt més curta, però, bueno, són els indicatius de que és un producte de consum, i la meva visió és que un dia menjarem, tot el món menjarà calçots. Molt bé, molt bé, molt bé. Una idea d'un mataroní que sap si farem els calçots universals, no? Sí, com ha sigut la pizza, com és les hamburgueses, saps? Escolta, quedem-nos per això en aquests inicis a Eindhoven, que t'hi has quedat, eh, Eindhoven? Des del 2011 hi vius, eh? Des del 2011 hi visc. Vas i vens, per això, a casa, diguéssim, a Mataró, també, no? Sí, ara porto 3 setmanes. Bueno, sempre Mataró és una ciutat que m'estimo molt. Crec que és una ciutat que té un potencial únic. Estem aquí davant del mar, tenim terres de cultiu en un cantó i tenim tecnologia en un altre. I estem al cantó de Barcelona, i s'hi viu millor.
La platja és molt millor, sí. I tant, i tant. Molt bé, doncs això, anem a aquell 2011 que arribes a Eindhoven, dius que fas aquest doctorat, entres a la Philips per desenvolupar-ho. Això que ens explicaves d'aquesta microtecnologia, s'ha desenvolupat, l'has pogut aplicar? La teva feina va servir, és efectiva, diguéssim, des del punt de vista que s'ha aplicat? És una resposta complexa, perquè en un sentit és efectiva perquè tot el que jo vaig crear com a coneixement s'ha registrat com a patents. Per tant, i això és una mica... Philips el que fa molt és crear patents per controlar el mercat. Llavors, estratègicament, en el moment que jo vaig arribar, a Philips no li interessava fer xips amb la tecnologia que feia. Però el que li interessava és, com a mínim, que ningú els pugui fer. Llavors, la ciència s'ha fet, però l'aplicació que s'hagi portat al mercat, jo no en soc conscient. Tot la patent se la queda Philips o la tens tu? Les patents les tenen totes Philips. Totes Philips. L'autoria la tinc jo, però els drets d'explotació... Però això ja és... En les empreses tecnològiques sempre és així. Un món molt diferent, el d'aquestes empreses tecnològiques, el món de l'agricultura, el món de la pagesia, el món del calçot... Tot i que la enginyeria també s'aplica avui en dia ja al camp, no? Jo no veig el món diferent, perquè al final és resoldre problemes complexes. Sí que en aquest sentit jo he fet tota l'educació i és una cosa sempre... A mi la tecnologia m'agrada, l'entenc i la sé aplicar. Però al final la tecnologia no només és la solució. De vegades pensem que fent tecnologia fem una solució, però les solucions per la societat són més complexes. És trobar com podem satisfer les necessitats, repeteixo el d'abans. I jo no hi veig molt la diferència. Sí que molt més complet, perquè quan decideixes tirar endavant una empresa has de fer molt més que tecnologia. La tecnologia et dona un avantatge competitiu i et pot donar, bàsicament, el que és excel·lència d'operació. Però el que necessites per fer portar tecnologia a la població, a la societat, fent qualsevol tipus d'emprenedoria ho aprens. Anem als calçots. Som-hi. Va, vinga, perquè tu enyores els calçots, no? I, escolta'm, com que a més vas passar temporades a Valls, també, sí. Aquí també en fem de calçotades, però clar, el país pròpiament és allà, és a la zona de Valls, no? I allà no hi ha restaurant que no faci calçotades, no hi ha casa on no es facin calçotades quan és temporada. Per tant, arribes a Eindhoven i com neix la idea de fer una calçotada? Crec que ens deies abans de començar que és una idea amb quatre amics, no?, que decidiu fer una calçotada, fer quatre calçots, però sí. La cosa va creixent, va creixent, va creixent, fins que ara és una activitat important empresarial per tu, eh? Sí, o sigui, la idea em diu en Julià, per què no fem una calçotada, busco una localització, perquè jo vivia en un apartament, que era una antiga fàbrica de la Philips, curiositat, i de fet la primera calçotada es va fer en un restaurant, que es diu Kettle House. Kettle House vol dir la sala de màquina de vaporit, no sé com dir-ho, kettle, de bullidors. Era on hi havia tota... On visc jo és l'antic campus de fabricació, on es feien les ràdios, les teles, tots els productes Philips que nosaltres fèiem servir quan érem joves, bueno, quan jo era petit, es produïa on vivia. I allà hi ha un restaurant, els hi comento, era un barri de nova creació, tenim una molt bona connexió amb els propietaris del restaurant i diuen, per què no fem un event, en comptes de fer-ho pels teus quatre amics, fem-ho i fiquem... Que, perdó, perquè primer és que allò, escolta, mira, volem fer són quatre amics, volem fer quatre calçots, ens els faríeu vosaltres i aquí és on canvia la cosa, perquè des del restaurant es diu, coi, per què no ho fem una mica més sonat, no? Sí, la idea és, no, vinc jo... Els cuino jo i us comprem els segons. I els ensenyo les fotos de Valls, en Cris, que era el propietari en aquell moment, es queda al·lucinat, també vol portar nous clients i em veu com un representant dels espanyols o catalans d'allà i diu, bueno, per què no fem una cosa?
Em diu, tu no tens 50 amics? I jo, 50 amics no sé si conec, però 50 catalans per Philips n'hi han. I em diu, mira, fem una cosa, tu que sou 50, compra calçots per 100, nosaltres paguem la meitat, us posem carn, tu cuines el reste de calçots i que paguin la beguda. I dic, per què no? Em dona aquesta oportunitat, és una localització molt bonica, és una de les localitzacions més cools, per dir-ho d'una forma, una, com, més modernes i més dinàmiques de per allà al meu barri, i a mi que em doni aquesta oportunitat me'n sent de molta il·lusió, perquè fent el doctorat a Philips sí que fas coses molt interessants, però poder fas coses poc amb el cor, molt amb el cap. I bueno, ho comento, i clar, pels catalans és joia poder menjar uns calçots. Llavors això corre com la pólvora i s'acaben inscrivint 100 persones. Déu-n'hi-do. Éreu quatre amics i acaben sent 100 persones les 100 que persones. Van a aquesta primera calçotada que organitzeu, eh? Sí, exacte. I això va creixent després, no? Com... Llavors, el que passa és que jo dic que això no ho faig mai més, jo sóc un investigador, estic treballant a Físics, tinc una carrera, no ho faré mai més. El que sí que passa durant aquells... durant un any no ho torno a fer, però tothom m'ho demana. I el restaurant també, Julià, torna-ho a fer. I durant aquests dos últims anys de la Philips, quan ja acabo el doctorat, me n'adono que el que m'interessa més dedicar-me a la tecnologia és portar la tecnologia a la gent o portar les idees a la gent. I dic, home, doncs això, la gent ho vol, és un indicatiu de que hi ha un interès. I em tiro a la piscina, però com un hobby. Dic, bueno, ho fas un cop a l'any, aprens d'emprenedoria, aprens a fer màrqueting, aprens a fer logística, perquè darrere hi ha molta complexitat logística, aprens a fer ventes, aprens a que les coses funcionin, i anem creixent. Llavors, amb el 2017 ja tenim 500 persones. I el 2018 en tornem a tindre 500, i per millorar una mica el funcionament del festival, decideixo importar porrons. I llavors creu, me n'adono, perquè vaig molt enfeinat, de cop i volta em diuen, Julià, para't un moment, i de cop me n'adono i veig 400 persones menjant calçots i un de cada quatre amb porrons. I... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I en aquí, aquest any que faig 500 persones, dic... Bueno, jo en un sentit sóc un científic i intento entendre el perquè de les coses. Dic, una persona que no té coneixements de màrqueting, una persona que no té coneixements de difusió, com pot arribar aquest número? Això és que el producte és molt bo. I també passa que poder holandesos que em diuen jo mai aniré en un festival de cebes, ho proven, perquè un català els estira l'orella, ho proven i l'any següent venen, però Eindhoven és un lloc molt internacional. A part de tindre catalans, tinc xinos, russos, alemanys, tota, i tothom em diu, l'any que ve hi tornaré. I aquí és on dic, la meva aproximació d'emprenedoria es diu Lean Startup, que és des del punt de la demanda, i dic, home, hi ha una demanda, veig holandesos que s'ho mengen, i faig una hipòtesi, no veig cap fet de moment que m'impedeixi dir que els calçots no poden créixer igual que Catalunya, que el mercat català aquí a Holanda. I llavors, amb aquesta idea, continuo fent passos fins que el 2019-20 faig un cop de cap i dic, si has de fer créixer una empresa, t'hi has de tirar de cap. Estava buscant, vaig estar amb altres empreses, startups, viatges, amb altres iniciatives, però aquesta sí que... De vegades et diu... A part de que em lligava a Catalunya, que era una cosa que trobava molt a faltar, em lligava una oportunitat per fer alguna cosa per Mataró o per fer alguna cosa... Clar, perquè això és també més important. Parla'ns de la relació d'aquests calçots que arriben a Holanda, als Països Baixos, de la mà de la iniciativa d'en Julià Delos, un mataroní, però... I els calçots, d'on són? Val. De fet, la iniciativa és meva, però l'execució d'aquests últims 10 anys hi ha darrere un altre mataroní que també, nascut a les Cinc Sénies, l'Elm Pou Lluc, que des del primer moment sempre m'ha ajudat, perquè contactar un pagès que no coneixes, que posi les hores per fer arribar el producte a Holanda
i fa falta una altra persona, i aquest és l'Elm. Llavors, com que jo i l'Elm som amics d'infància, i l'Elm té aquesta inspiració de fer que les seves terres i les terres de la Cincinnia siguin productives, aquesta aliança dels dos ens permet sempre anar millorant, perquè on jo no arribo, l'Elm arriba. Mira, escolta, que he vist que hi ha un tal persona, hi ha un restaurant català, potser els hi pots preguntar a ells com s'ho fan per enviar-ho tot. I a partir d'aquí anem trobant com fer la logística necessària per enviar això. Llavors, crec que és una iniciativa dels dos, tot i que jo sí que hi poso la gran part de la feina. Per tant, els calçots que es mengen els holandesos, els catalans que viuen a Eindhoven, els xinesos que viuen a Eindhoven, sí, els russos, els qui siguin que viuen o treballen per la zona i que es posen el pitet i suquen el calçot en la salsa, aquest calçot ve de les Cincinnias. Sí, aquest calçot ve de les Cincinnias. Aquí és una de les coses que és fer innovació, no? De vegades ens relacionem innovació amb tecnologia, però innovació és també donar la possibilitat a un pagès d'una escala tan petita que el seu producte es vengui en un altre mercat. Ja, o sigui, al final és, econòmicament és molt interessant, perquè s'està fent que s'ingressin diners que venen ja d'exportació. Escolta'm, però aquesta emprenedoria, aquesta via de negoci, no s'acaba només amb organitzar aquestes calçotades, aquests events, que cada vegada hi va sumant més gent, no? Sí. I que, si no vaig errat, ara ho estens no només a Eindhoven, sinó que vols fer-ho també a Amsterdam, no? Ho hem fet. Ja ho heu fet, sí? O sigui, el que jo... Aquí és la pregunta. Jo veig, dic, el calçot és un producte que vindrà únic, té uns beneficis únics, més enllà d'alimentaris, la tradició de la calçotada és un producte que jo defineixo un producte unicorn, perquè fins i tot a Catalunya preguntes si t'agraden els calçots i és molt polar, o t'agraden o els odies. Això en qualsevol escola d'emprenedoria es pren com m'interessa el producte, no passa desapercebut. Jo veig des del punt de vista científic que el calçot té tot això i que un dia, perquè és un bon producte, arribarà a tot el món. Val, com articules aquest potencial de mercat en una empresa que pugui facturar i pugui... I això és el que he anat perfilant, iterant, pivotant, que es diu, durant els anys. Llavors, per un cantó, sí que durant el Covid vaig fer una aposta molt forta d'enviar caixes, però ara estem creant un nou model, que és els restaurants a Holanda de 1 a 4 no facturen, no és una hora que la gent vagi a menjar. Llavors això em permet proposar-los, mira, nosaltres de 1 a 4 farem unes calçotades úniques, et portarem els clients i ho executarem a mitges, o ho executarem un equip meu. Llavors això em permet expandir sense la necessitat de tindre un restaurant. Llavors aquesta aposta, perquè sí que la veritat és que el early adopter, no sé com dir-ho, els primers consumidors d'aquest producte són catalans, perquè un holandès no dirà, però aquests catalans arrosseguen una massa de clients que després me n'arrosseguen una nova. Llavors, la meva aposta és dir, sé que a Eindhoven hi ha una massa gran, però a Amsterdam és més gran. Llavors, vaig amb una proposta, faig una base de dades, busco tots els restaurants, i l'any passat vaig a un restaurant a Amsterdam, els hi faig la proposta, els hi agrada, provem, i el primer cop és un èxit. Els restauradors sempre al·lucinen com ho fas per portar tanta gent. I és això, aquest any hem fet dos calçotades a Eindhoven de 80 persones i a Amsterdam 9 més de 80 persones. Déu-n'hi-do. I de 1 a 4, per què? Per què el d'1 a 4? És clar, es dirà molt d'hora, no?, a aquells llocs. I a partir de la 1 ja queda lliure el restaurant, pràcticament? No. El que passa és que la cultura holandesa és anar a sopar de 4 a 7 o 8, o els caps de setmana posa-li de 6 a 9. Al migdia l'holandès sempre menja un pa amb formatge, i poc més. Llavors, què passa aquí? Jo quan vaig a un restaurant, el restaurador, tenim una negociació, i li dic, mira, jo vinc de 1 a 4, tot que és les begudes, nosaltres portem el menjar i ho gestionem a mitges. De 1 a 4 ell té un client que li pot demanar un croissant
i un cafè amb llet. Llavors, el primer cop diu, vinga, va, provem-ho. Ho provem i què passa? Jo, el meu forma d'entregar-ho ja no és vendre menjar, és vendre un event de menjar. Llavors, els meus clients ho compren setmanes abans. Ho estan esperant, desitjant, estan parlant a casa, als seus amics de tot el món. Llavors arriben allà, a més ara molts cops podem tindre estrella, i arriben a les 12 del migdia amb ganes de fer el vermutet. Llavors de cop i volta els venen un grup de 40 persones que omplen una terrassa, o ara ho fem a l'interior, i els hi omple el restaurant amb consumidors d'una altra índole. I amb grup i amb ganes de fer xerinola i passar-s'ho bé. Llavors, aquesta és la diferència. L'hàbit de consum al migdia allà és d'un poder adquisitiu menor, com si sí. Per tant, a veure, no és només allò menjar calçots, és fer tot un... Munteu una mica de xou, per entendre'ns, no? Hi ha el vermut, després hi ha la... qui vol apuntar-s'hi, no? Hi ha una mica de vermut, després ve la calçotada pròpiament amb tot el xou que comporta, evident, no? Perquè el pitet, la salsa, el porró... El porró també hi és. Mm-hmm. És de compra, i llavors servim, i si te'l vols portar a casa no tenim problema. El vermut, de moment, nosaltres muntem la calçotada, el que la gent arriba allà una mica abans, saps? Saben que els calçots es serviran a les dues, mm-hmm. Hi ha gent que sap que estem cuinant els calçots, ja té ganes de socialitzar, és un dia distès, i arriben a les 12, i nosaltres només servim el calçot. O sigui, la meva idea és portar el menys protagonisme, perquè el protagonisme és el client, jo simplement sóc un mer conductor, i no és qüestió d'agafar protagonisme, perquè el producte és ell i la seva festa, i és una forma més escalable. Però és que la festa de poder menjar uns calçots ja crea tot aquest ambient, ja crea. I després el que passa és que, clar, ara estem portant 80 persones, són catalans, que poder no es coneixen entre ells, que venen amb els seus grups, de gent internacional, i tenen un moment de poder conèixer altra gent semblant amb ells i crear una comunitat. Oh, i abans has parlat de la caixa, un pack, no? Sí. Que encara el distribueixes, aquest? Encara... Sí. Fem tant, distribuïm a persones privades, enviem el pack, com a... això ho enviem per tota Europa. O sigui, Alemanya, Bèlgica, França, Luxemburg, i ara aquest any volem fer arribar la gent que vol consumir, vol simplificar les coses, diu, no vull anar al mercat, bueno, doncs ens pot comprar el pack i un dia abans o dos de la calçotada li rebrà tot. Clar, perquè al mercat difícilment trobes calçots, no? Els mercats del nord d'Europa. No en trobes. Val, per tant, fantàstic aquest pack, que inclou el calçot de les Insènies. Eh? Uh-huh. Sí. I què més hi ha? Calçots i què més hi ha? Hi ha calçots, porrons, si els demanen, sarments de vinya, això és el que tenim. I estem mirant de posar, de vegades, carns precuinades, que així les podem enviar, i el consumidor, són molt alta qualitat, i el consumidor les ha de simplement escalfar torrant a la barbacoa i tenen secreto ibérico. Molt bé. I la salseta pels calçots també? Exacte, la salseta també. Sí, tot sí. Això t'arriba amb un pack, amb una capsa i... Amb una capsa i amb uns pitets. Amb els pitets? Amb els pitets, sí, sí. Amb uns pitets, que hi ha dues persones menjant calçots, mm-hmm. I que són una parella de germans, bé, és un germà i una germana, mexicans. Déu-n'hi-do, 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 Déu-n'hi-do. Com neix aquesta història, que fantàstica que és, que maca també, no? I escolta'm, i això, no t'atures aquí? Deus tenir moltes idees voltant-te pel cap? Com creus que evolucionarà aquesta... tot això de la idea del calçot? O sigui, el... Bona pregunta. La idea empresarial, al final, és crear una food company, una companyia alimentària, que controla tant, o sigui, que fa la gestió des de la producció fins al consum, amb aquesta idea experiencial. O sigui, ara estem fent molt basats en la calçotada i estem creant aquest vertical, que és només fer arribar calçotades. En paral·lel estem pensant en, perquè els clients i els restauradors amb els que treballem, quan s'acaba la temporada em diuen, Julià,
fes el que vulguis, però torna'm a portar aquesta gent. I clients de vegades també ens diuen, per què no fas paelles? Per què no fas altres formats? Perquè no només estem creant... O sigui, el que el SOT ens ha permès crear aquesta forma de viure una experiència gastronòmica, que tu la compres, te n'oblides, i aquell dia vas i la disfrutes. Doncs estem pensant escalar-ho a paelles. I després, per l'altre cantó, estem millorant tot el que és la logística i creant la tecnologia per la cocció, perquè es pugui cuinar el calçot molt fàcilment, i la distribució. Llavors, si ataquem un altre vertical, la idea és fer el mateix. Estudiem la química del menjar, les coccions, tot per simplificar al màxim els processos, perquè així podem executar a molts llocs molt ràpid. Déu-n'hi-do. Escolta'm, el pack aquest, si el demanem, també ens arribaria a Mataró mateix? Sí, sí? Ara estem fent mans i mànigues perquè el calçot aquest també es pugui disfrutar aquí a Catalunya i poder... Estem pensant de fer una calçotada de les nostres per aquí a Catalunya. Caram, a Mataró, potser? A Mataró, Barcelona, ho hem de... Perdó, el pack aquest, que d'allò, el calçot s'ha de cuinar, eh? El calçot s'ha de cuinar. Val, no és com la carn que ve, que penseu que pot anar precuinada i plegat, no? El calçot sí que s'ha de cuinar. Per tant, hi ha instruccions també en el pack? Sí, hi ha instruccions. També estem començant, l'any passat vam fer unes proves, tenim un proveïdor català que ens permet enviar també calçot ja cuinat. Hi ha gent a Amsterdam que no té els medis i els hem començat a fer enviaments de calçot cuinat. O sigui que oferim les dues possibilitats. Déu-n'hi-do. Julià Delos, moltes gràcies de veritat per haver vingut avui al nostre programa. Molt d'èxit amb totes aquestes emprenedories. I esperem, doncs, que aquesta calçotada que vols organitzar també aquí a Catalunya, doncs, la puguis fer ben aviat. I, sobretot, molt important, idea nascuda d'un mataroní i calçots sortits de les cinc sènies de Mataró. Fantàstic. Sí, intentem reconciliar el Mataró Potatoes, Mataró Calçots. Molt bé, molt bona. Gràcies, de veritat. A vosaltres. Ho deixem aquí, ja ho saben, si volen gaudir de calçots, també poden fer demanant-los. Per cert, quina és la web? Ah, sí, és www.lacalçotada.com, que la podeu posar amb C o sense ser trencada. Funciona de dues formes, la web. Perfecte, moltes gràcies. Ho deixem aquí, doncs. Fins demà, adeu-siau, molt bon dia.